Senyor Jordi, vine, vine. Després, després. Bon dia. Estem al CTC, al centre del CAT UAB de Tecnologia de Drons, i hem volat el primer UAB imprès tot amb tecnologia 3D. És un avió imprès en PLA, el material blanc, o sigui, amb algun additiu. És un material reciclable i el que hem fet per temes de pes, per poder competir amb els UAB estàndards que existeixen de foams, d'escumes i de fusta de balsa i de composites, el que hem fet és mantenir l'ala, lògicament per els requeriments que té, però modificar el fuselatge separant els, aconseguint més moment d'inerç, perdona, més moment amb la mateixa àrea, separant respecte als eixos el material. I serien aquestes tres barres, de les quals la inferior inclou tota l'aviònica, seria el motor, el control del motor, de regular el motor, la bateria, la telemetria i els servos. Aleshores ens queden les ales sense, en aquest cas, sense alerons, perquè amb els wingless ja és estable. I bé, avui hem fet el primer test, sembla que ha volat bé i continuarem desenvolupant-ho.